8 anys de feina immillorable a SEM Catalunya, i gràcies per convidar-nos a la Federació Com, en aquest cas, i a la taula del tercer sector. Per nosaltres és un gran honor, perquè a SEM Catalunya, jo ho mirava l'altre dia, des del 2004, des del 1 de gener del 2004, que està federat Com, vull dir, gairebé des que va començar. I això vol dir molt de SEM, perquè a SEM treballa, òbviament, des dels socis i les sòcies, però a més es federa perquè vol treballar conjuntament amb entitats de la discapacitat física i a més, la federació forma part de la taula del tercer sector. Perquè al final, fer un món millor, treballar per millorar les condicions de vida de les persones més vulnerables, ho hem de fer entre totes. És impossible fer-ho sols. Per tant, gràcies, de veritat, a SEM Catalunya per treballar d'aquesta manera per millorar el conjunt de la societat. Ara passem, sense més, passem ja al Premi a la Participació. Des que som part del tercer sector, sabem que a vegades és difícil comptar amb persones que s'impliquin, participin, i no només és d'oferir un cop de mà en un moment determinat, sinó anar més enllà, estimar a SEM, participar en allò que es proposa i fer-ho amb compromís. El moviment associatiu, avui a SEM Catalunya, el fan bategar aquestes persones. Per això, el Premi a la Participació aquest any és per la Marta i en Jordi Torrents, socis de SEM Catalunya. Vosaltres també ens heu ajudat sempre a viure millor la nostra malaltia. I si nosaltres avui estem aquí, és gràcies a vosaltres, en gran part és gràcies a vosaltres que estem aquí. Gràcies. Moltes gràcies a tots.